Treball Solidari és una entitat sense ànim de lucre que es va fundar a Palma a l'any 2000 i ens dedicam a la cooperació internacional i també a l'acció social local, promovent la inserció sociolaboral de dones en situació vulnerable a Mallorca. El coronavirus, en primer lloc, va ser una sorpresa. Les tècniques dels programes d'acció social es van haver de tancar, però tot d'una ens vam donar compte que no podíem aturar la nostra activitat, que les dones, les usuàries dels nostres programes a Mallorca, mos necessitaven més que mai. En primer lloc, el suport psicosocial, molt important, no? Perquè les dones no es sentissin totes soles a casa seva. Llavors, les dinàmiques grupals es van continuar fent per la via telemàtica, amb les plataformes de Zoom, Facebook i WhatsApp. Les reunions grupals, les assistències personals també. Se'ls va donar suport, acompanyament per accés a les borses d'aliments d'Abaso, de Sos Mamàs. I durant l'escalada, la veritat és que hem de dir que hi ha recursos. Hi ha hagut recursos, tant de les administracions públiques, de fons privats, i que ens ha permès mantenir l'ajuda. Ja t'he dit que en tercers països no hi ha aquesta ajuda pública, no hi ha aquesta ajuda de solidaritat també particular, i ens compten els nostres socis a Guatemala, per exemple, que allà les dificultats són més grans. Aquí, afortunadament, tenim un sistema de cobertura pública i de solidaritat privada que fa que no hagi deixat de fluir el flux de suport, d'ajuda a les usuàries. En aquest sentit, donar les gràcies a la Fundació La Nostra Bànquia, perquè un dels grups, el grup que varen crear l'any passat, amb el projecte que ens van aprovar, és un grup que està funcionant, l'Abeurador, a Santanyí. Les dones no han perdut el contacte amb elles, ja n'hi ha 2 dones que han rebut microcrèdits del programa i estan molt contentes, estan treballant, i ara estem esperant la reactivació, que és la nova etapa, quan ja han deixat el confinament enrere i ara hem de començar a treballar per la reactivació d'aquests petits negocis de subsistència.